Finalment, ahir es va saber que l'estat espanyol adaptarà la normativa europea pel que fa a l'ús de pirotècnia perquè es puguin celebrar les festes tradicionals de casa nostra, com per exemple la Festa Major de Vilafranca. El ministre d'Indústria, Miguel Sebastián, va parlar ahir al Congrés de Diputats sobre la directiva europea de l'ús de la pirotècnia als països membres de la Unió Europea. Sebastián ha respost una pregunta sobre aquest tema del diputat d'Esquerra Republicana al Congrés, Joan Tardà. El ministre s'ha compromès a fer compatible les exigències europees amb la cultura del foc. Estamos trabajando en la elaboración de un primer borrador de Real Decreto que, como no puede ser de otra manera, va a adaptar nuestro ordenamiento jurídico a los requisitos de la directiva, pero sin menoscabo alguno de un patrimonio cultural del que todos nos sentimos muy orgullosos. La directiva restringeix l'accés del material pirotècnic als menors de 12 anys i prohibeix que els correfocs passin a menys de 30 metres d'edificis. La Unió Europea ha negat que la normativa, que ha de ser aplicada al 2010, posi en risc les activitats culturals de llarga tradició a Catalunya o a València, com la Revetlla de Sant Joan, els correfocs o les falles. De fet, la normativa diu que en el cas de festivitats religioses, culturals i tradicionals dels estats membres, els artificis de pirotècnia fabricats pel fabricant pel seu propi ús i autoritzats per l'Estat no poden ser considerats com a posats al mercat i, per tant, no estan subjectes a la directiva.